Bona tarda a tothom. Donem per iniciada la sessió del Consell de Comú prevista per avui, 26 de novembre, a les 17:30 hores. La sessió ha estat degudament convocada d'acord amb el que disposa l'article 21 de l'Ordenació d'Organització i Funcionament dels Comuns de 13 de novembre de l'any 2011. S'ha presentat una pregunta al punt número 15 de Precs i Preguntes i en virtut del que disposa l'article 23 de l'Ordenació d'Organització i Funcionament del Comú perquè sigui resposta al ple del Consell de Comú, i no s'ha presentat cap nou punt a l'ordre del dia en virtut del que disposa l'article 23.3 de la mateixa Ordenació d'Organització i Funcionament dels Comuns de 13 de novembre del 2011. Per tant, i sent tots els membres presents, procedirem a donar lectura a l'ordre del dia de la sessió d'avui. Senyora secretària, per favor. L'ordre del dia és el següent. Punt número 1. Estudi i aprovació, si escau, de l'acta de la sessió del Consell de Comú del 9 d'octubre del 2014. Punt número 2. Informació relativa als acords adoptats en les darreres juntes de govern. Punt número 3. Informació relativa a la liquidació de pressupost corresponent al tercer trimestre del 2014 en compliment de l'article 98 de la llei 10/2003 del 27 de juny de les finances comunals. Punt número 4. Informació relativa a les actes de la Comissió de Gestió del Pla de Gestió de la Vall del Madrid per a Fita Claró del 27 de maig i del 17 de juny del 2014. Punt número 5. Informació relativa al concurs nacional per adjudicar la contractació del Servei de Gestió i Administració dels Habitatges per a Joves Jovial. Punt número 6. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de 3 transferències de crèdit de despesa de capital. Punt número 7. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de 8 suplements de crèdit. Punt número 8. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta d'un crèdit extraordinari. Punt número 9. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de decret pel qual es fa pública la relació de vehicles abandonats. Punt número 10. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de modificació de l'article 56 de l'Ordenació de la Funció Pública del Comú d'Andorra la Vella del 10 de desembre del 2002. Punt número 11. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de l'organigrama funcional del Departament d'Arxiu, Recerca i Patrimoni, així com de les fitxes de descripció i valoració dels llocs de treball. Punt número 12. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de conveni entre el Govern, el Comú d'Andorra la Vella i la senyora Àgueda Riba García relatiu a la cessió del terreny de la seva propietat afectat per la canalització del marge dret del riu Valira en el tram comprès entre el pont de Santa Coloma i el pont Poblador i de facultar a la cònsol major per a la seva signatura. Punt número 13. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de donar la conformitat tècnica i d'iniciar l'exposició pública del projecte del Pla Especial de la Unitat d'Actuació en Sol Urbà no consolidat PPNC 11 Parc Central del Pla d'Ordenació i Urbanisme Parroquial d'Andorra la Vella. Punt número 14. Estudi i aprovació provisional, si escau, de la proposta de modificació del Pla d'Ordenació i Urbanisme Parroquial d'Andorra la Vella en relació amb la qualificació urbanística de part de la Unitat d'Actuació en Sol Urbà Consolidat GD 183 per quedar sense efecte la declaració de projecte d'interès nacional que l'afectava. Punt número 15. Precs i preguntes. Moltes gràcies. Si sembla, demanaria que repartís als membres de la corporació la pregunta formulada pel senyor Josep Vila en temps que no en forma per ser resolta a la sessió del Consell de Comú d'avui. I passem a analitzar el número 1 de l'ordre del dia mentre es reparteix la pregunta. Passem a analitzar el punt número 1 de l'ordre del dia. Estudi i aprovació, si escau, de l'acta de la sessió del Consell de Comú del 9 d'octubre del 2014. L'acta ha estat degudament lliurada als membres de la Corporació Comunal d'acord amb el disposa de l'article 26 de l'Ordenació d'Organització i Funcionament dels Comuns i l'article 5 del Reglament d'Actes del Comú. No s'ha formulat cap esmena a l'acta, per tant, si no hi ha cap intervenció, donaríem per aprovada l'acta de la sessió del Consell de Comú del 9 d'octubre del 2014. Donem per aprovada l'acta. Doncs queda aprovada per assentiment. I passem a analitzar el punt número 2 de l'ordre del dia.
informació relativa als acords adoptats en les darreres juntes de govern. Les actes de les juntes de govern també han estat lliurades als consellers de Comú en virtut del que disposa l'article 13.4 i 13.5 de l'Ordenació d'Organització i Funcionament dels Comuns, així com l'article 8 del Reglament d'Actes del Comú. En concret, es tracta de les sessions de les juntes de govern dels dies 8, 15, 22 i 29 d'octubre i 5, 12 i 19 de novembre del 2014. Si hi ha alguna intervenció en relació a les actes de la Junta de Govern, si no hi ha cap intervenció, donem per informada la corporació de dels acords adoptats en les darreres juntes de govern, en concret els dies 8, 15, 22 i 29 d'octubre i 5, 12 i 19 de novembre del 2014. I passem a analitzar el punt número 3 de l'ordre del dia. Informació relativa a la liquidació de pressupost corresponent al tercer trimestre de 2014 en compliment de l'article 98 de la llei 10/2003 del 27 de juny de les finances comunals. Senyora Nin, teniu la paraula. Moltes gràcies, senyora cònsol. Bona tarda. Procediré a presentar la proposta de liquidació econòmica del pressupost corresponent al tercer trimestre del 2014 en compliment de l'article 98 de la llei 10/2003 del 27 de juny de les finances comunals. Pel que fa a despeses, l'import liquidat en aquest tercer trimestre ha estat de 21.148.699 euros, representa respecte al pressupostari d'un 59,23%, i les partides més destacades, pues destaquem despeses de personal, capítol 1, import liquidat 10.273.903 euros, representa respecte al pressupostari d'un 63,88%, capítol 2, consum de béns corrents, import liquidat 6.081.151 euros, representa respecte al pressupostari d'un 61,02%, i pel que fa als ingressos, l'import liquidat en aquest tercer trimestre ha estat de 23.710.952 euros, el que representa respecte al pressupostari d'un 66,41%. Les partides més destacades, impostos directes, un import liquidat de 7.667.399 euros, representa respecte al pressupostari d'un 75,09%, i taxes i altres ingressos, import liquidat 7.654.242, que representa respecte al pressupostari d'un 65,96%. Per tant, el resultat pressupostari liquidat en aquest tercer trimestre presenta un superàvit de 2.562.252 euros. Pel que fa a les societats, tant Zovial i Turecap, doncs destaca que Zovial SLU correspon a un superàvit de 62.332 euros i Turecap també presenta un superàvit de 77.074 euros. Moltes gràcies, senyor cònsol. Gràcies, senyora Nin. Alguna intervenció? Doncs, perdó, si no hi ha cap intervenció, donem per informada a la corporació de la liquidació del pressupost corresponent al tercer trimestre del 2014 en compliment de l'article 98 de la llei 10/2003 del 27 de juny de les finances comunals en els termes que ha exposat la consellera de Finances, la senyora Maica Nin. I passem a analitzar el punt número 4 de l'ordre del dia, informació relativa a les actes de la Comissió de Gestió del Pla de Gestió de la Vall del Madrid per a Fita Claró del 27 de maig i del 17 de juny del 2014. En realitat es tracta de les actes número 11-14 de l'any 2014, que correspon al 27 de maig del 2014, i la 12-14 de del 17 de juny del 2014. La primera acta, la de l'11-14, ratifica les actes, un acte anterior del 21 de gener del 2014, la número 9-14, i s'aprova l'acte anterior, que és la 10-2014, de 12 de març del 2014, que aquesta acta ha estat aprovada també per la corporació i es va ser informada la corporació el 30 de juny. En realitat, bueno, la primera acta és el traspàs de la presidència del Comú d'Andorra la Vella al Comú de Sant Julià de Lòria, bàsicament jo crec que el més important, i la programació dels actes que ja s'han celebrat per la commemoració del desè aniversari de la declaració de la Vall del Madrid per a Fita Claró com a Patrimoni Cultural de la Humanitat per part de la UNESCO. De qüestions a destacar de totes les actes, jo crec que hi ha com a important tots els, bueno, que hi ha els actes que s'han programat i que s'han celebrat per la commemoració del desè aniversari, més el que és el
posar en marxa l'oficina d'atenció als visitants del nou emplaçament al carrer Prat de la Creu, en què es va fer una demanda de preus i una mena de concurs de diferents empreses que van participar per fer el disseny interior del centre d'acollida de visitants. Actualment s'està executant aquest disseny per poder-lo traslladar a les noves dependències, i en breu, confio que entre final d'any i principis, podrà ser obert, o es podrà obrir al públic, l'oficina d'atenció als visitants de la Vall del Madrid per a Fita Claró a la plaça de Armengol, amb la cantonada del carrer Prat de la Creu. I després hi ha tots els productes de merchandatge que s'han acordat, com poden ser imants per les neveres, samarretes. Per les samarretes es va fer una mena de concurs de disseny entre les diferents escoles d'art, i van ser uns Andorra la Vella les que va agradar més el disseny que es va fer. I després, bueno, hi ha pisos i material també que s'han encomanat a Xeriday per poder oferir com a producte de merchandatge per als visitants de la vall. Hi ha important a destacar potser la presentació del vídeo promocional de la Vall del Madrid per a Fita Claró, que es va ser presentat públicament, i bueno, que la intenció i la voluntat també és poder-lo posar a través de CES, que es formi part més d'aquest producte de merchandatge de la vall, que es pugui ser adquirit per part de les persones que ho vulguin a un preu correcte, atès que els drets d'autor en concret d'aquest vídeo el té la Comissió de Gestió de la Vall del Madrid per a Fita Claró. Jo estic a la seva disposició per si hi ha algun comentari que volen fer, però jo crec que el més important a destacar, perquè tenen les actes, no és. Potser sí que dir que hem hagut de fer una aportació suplementària als comuns de 5.000 euros cadascun dels quatre comuns que composem la Comissió de Gestió de la Vall del Madrid per a Fita Claró, que som Encamp, Sant Julià de Ravella i Escaldes, per lo que és el disseny interior d'aquest centre d'acollida de visitants de la Vall del Madrid per a Fita Claró, que amb el remanent pressupostari el que hi havia previst no era suficient. L'import total del disseny és de 52.455,09 euros, pel qual es va donar aquest concurs, es va atorgar als dissenyadors per l'execució dels treballs d'instal·lar l'oficina al centre d'acollida de visitants. Si tenen alguna qüestió, alguna pregunta a fer que pugui resoldre d'immediat, estic a la seva disposició. Alguna intervenció? Doncs si no hi ha cap intervenció, també donem per informada la corporació del punt número 4 de l'ordre del dia, de les actes de la Comissió de Gestió del Pla de Gestió de la Vall del Madrid per a Fita Claró del 27 de maig i del 17 de juny del 2014. I passem a analitzar el punt número 5 de l'ordre del dia, informació relativa al concurs nacional per adjudicar la contractació del Servei de Gestió i Administració dels Habitatges per a Jove Jovial. Senyor Marc Pons, teniu la paraula. Gràcies, senyora cònsul. Bé, com bé saben, després de la construcció dels edificis Jovial, ara fa 5 anys, i de la inauguració del mateix edifici, el Comú va considerar adient proposar al Consell d'Administració el treure un concurs en aquell moment per a la gestió i administració de l'edifici de vivendes per a joves alternativa. En aquest sentit, el contracte del licitant i actual gestor i administrador de l'edifici Jovial vens a principis d'any, per tant, vista la necessitat també de tornar a treure concurs públic segons la llei de contractació pública, i bueno, es presenta aquest plec de bases on bàsicament s'estipula en el seu objecte les mateixes clàusules que es tipificaven, redactades potser millorant, donada també l'experiència d'aquests últims 5 anys, tenint en compte que tampoc hi ha ara el servei de consergeria, i bueno, bàsicament, com podem trobar la documentació en el punt 2, doncs, del plec de clàusules tècniques, veuran, diguéssim, tots els punts. Les empreses que vulguin concursar tenen temps fins al 18 de desembre, a les 3 de la tarda. Doncs la durada també serà de 4 anys prorrogables d'un any, amb la suma de 2 anys, fins a un màxim de 6, i la partida pressupostària assignada a tal efecte dintre del Consell d'Administració Jovial a la societat són 24.000 euros. Gràcies, senyora cònsul. Gràcies, senyor Marc Pons. Alguna intervenció? Doncs si no hi ha cap intervenció,
També donem per informada la corporació en relació al concurs nacional per adjudicar la contractació del Servei de Gestió i Administració dels Habitatges per a Joves Jovial, d'acord amb la documentació que s'acompanya i el que ens ha exposat el conseller, senyor Marc Pons. I passem a analitzar el punt número 6 de l'ordre del dia, estudi i aprovació, si escau, de la proposta de 3 transferències de crèdit de despesa de capital. Senyora Nin, teniu la paraula. Moltes gràcies, senyor cònsol. Bueno, aquest punt es proposa que s'aprovin 3 transferències de crèdit de despesa de capital. La primera d'elles per fer front a l'adquisició d'un bufador i una fresa de neu per a la realització de les tasques de manteniment de la parròquia. Aquestes adquisicions fan necessari la dotació de la partida 50-103-60-3100, forestal maquinària per import de 5.000 euros. La segona transferència correspon als treballs de construcció de la vora via Santa Coloma, número 109-111. Aquests treballs de construcció fan necessari la dotació de la partida 50-210-61-7100, servei obres vies públiques per import de 30.000 euros. I la tercera transferència correspon a la contractació dels serveis de treballs forestals d'acord amb el conveni amb la Fundació Integra Pirineus. Aquesta contractació fa necessària la dotació de la partida 50-103-60-7730, forestal boscos, per import de 8.000 euros. Moltes gràcies, senyor cònsol. Moltes gràcies, senyora Nin. Alguna intervenció? Senyora Carmona, teniu la paraula. Gràcies, senyora cònsol. Sí, en referència a la tercera transferència que la senyora Nin ens ha comentat, de 8.000 euros, aquesta transferència és vist que hi ha la disponibilitat econòmica per a la contractació dels serveis de treballs forestals d'acord amb el conveni establert entre el Comú d'Andorra la Vella i la Fundació Integra Pirineus, previst per realitzar l'any 2014. Sí? El conveni no recordava si havia passat amb alguna altra sessió de Consell de Comú aquest conveni i aleshores m'agradaria tenir informació complementària en relació amb aquest conveni de la Fundació Integra, si us plau. Moltes gràcies, senyora cònsol. No, em sembla que és un conveni que només ha passat per Junta de Govern i per informació, perquè en realitat aquí són treballs d'obra social, és a dir, és integració en treballs forestals de persones amb risc d'exclusió social i discapacitat, i s'està treballant conjuntament també amb l'Escola Especialitzada de Meritxell i són treballs forestals. Per això no, és un tema dins del programa de social, que no és el tema més important. Vull dir que no, que és dins del treball habitual del tractament de social. No sé si amb això li he donat resposta, que de fet són treballs que nosaltres ja fem, l'únic és que és amb monitors especialitzats que utilitzem de la Fundació Integra Pirineu, que tenen una formació específica, és com a programa Gentes, nois amb discapacitats o amb algun tipus de discapacitat o amb persones amb risc d'exclusió social s'integren a aquest programa de formació i s'aprofiten per fer tasques forestals pròpies que hi ha de fer el comú, eh? I això és per compra de maquinària, bàsicament, perquè conjuntament amb el Departament de Social es fa conjuntament amb el Departament de Medi Ambient del Comú d'Andorra la Vella, és un tema social. No sé si he donat resposta o si vol intervenir. Teniu la paraula, senyora Carmona. Permet, senyora cònsol, gràcies, senyora cònsol. Aleshores, entenc que és una col·laboració doncs, amb aquesta Fundació Íntegra en quant a maquinari, la compra de maquinari. No, aquests 8.000 euros segurament només és per aquest destinats amb això. Aleshores, més que tot saber doncs, si representa econòmicament una subvenció o una part pressupostària anual doncs, que doni resposta doncs, amb aquest conveni. Gràcies, senyor cònsol. Senyor Cabanes, voleu intervenir? Gràcies. Gràcies, senyora cònsol. Bueno, com molt bé ha dit la cònsol, és un projecte que va agafat de la mà al Departament de Social amb el Departament de Medi Ambient i es destinen unes hectàrees bueno, que normalment ho hauria de fer una empresa privada, en aquest cas, llavors, o els propis treballadors del comú, i llavors, aprofitant el coneixement que té aquesta fundació, que tenen monitors formats per diguéssim, per fer treballar aquests joves, doncs aprofitem aquest coneixement d'aquesta fundació per fer aquestes tasques amb joves d'aquí del país de l'escola de Meritxell. Gràcies, senyora. Gràcies, senyor Cabanes. Alguna intervenció més? Doncs si no hi ha cap intervenció més, entenc
que queda aprovada la proposta de les tres transferències de crèdit de despesa de capital, com ha exposat la consellera de Finances, la senyora Maica Nin. Queden aprovades. Perfecte. Passem a analitzar el punt número 7 de l'ordre del dia. Estudi i aprovació, si es cal, de la proposta de 8 suplements de crèdit. Senyora Nin, teniu la paraula. Moltes gràcies, senyor cònsol. Bueno, aquest punt es proposa que s'aprovin 8 suplements de crèdit. El primer d'ells per fer front a l'adquisició d'un nou equipament de vídeo projecció pels congressos. Aquesta adquisició fa necessari la dotació de la partida 90301/60800 Centre de Congressos Aparells Tècnics per import de 10.593 euros. El segon suplement de crèdit correspon a l'adquisició de vestimenta per a diferents serveis del comú, per a la treta de neu i diferents peces pels agents de circulació. Aquesta compra fa necessari la dotació de la partida 40103/22 1400, Central de Compres i Magatzem, Vestuari, per import de 55.000 euros. El tercer suplement de crèdit és per fer front a l'adjudicació del concurs internacional relatiu a la redacció del projecte, la construcció i la posada en funcionament d'una planta de tractament d'aigua mitjançant metodologia d'adsorció. Aquesta adjudicació del concurs fa necessari la dotació de la partida 50202/60300 serveis d'aigua, instal·lacions tècniques per import de 200.000 euros. El quart suplement de crèdit és per fer front a les revisions i manteniment de diferents vehicles de l'àrea d'higiene fins a final d'any. Aquestes revisions fa necessari la dotació de la partida 50301/21 4000 higiene pública, elements de transport per import de 18.500 euros. Així que suplement de crèdit és per fer front a la despesa de combustibles de vehicles de l'àrea d'higiene fins a final d'any. Aquesta despesa fa necessari la dotació de dotació de la partida 50301/22 1100 higiene pública carburants de locomoció per import de 1.500 euros. El sisè suplement de crèdit és per fer front a la despesa de recollida selectiva de l'àrea d'higiene fins a final d'any. Aquesta despesa fa necessari la dotació de la partida 50301/22 7060 higiene pública de recollida selectiva per import de 13.000 euros. El setè suplement de crèdit és per fer front a la despesa de control amb càmera de la xarxa d'aigües pluvials i residuals de l'àrea d'higiene fins a final d'any. Aquesta despesa fa necessari la dotació de la partida 50301/22 7900 higiene pública altres serveis a l'exterior per import de 2.000 euros. I el darrer suplement de crèdit correspon a la despesa del bus comunal. Aquesta despesa fa necessària la dotació de la partida 50401/22 3100 circulació i transport col·lectiu de persones per import de 22.000 euros. Moltes gràcies, senyor cònsol. Moltes gràcies, senyora Nin. Alguna intervenció? Senyora Carmona, teniu la paraula. Moltes gràcies, senyora cònsol. Sí, voldria demanar dos aclariments. El primer en relació al suplement de crèdit per fer front a l'adjudicació del concurs internacional relatiu a la redacció del projecte de construcció de la posada en funcionament d'una planta de tractament d'aigua mitjançant metodologia d'adsorció. Si no recordo malament, la primera vegada doncs, que es va presentar va quedar desert, em sembla recordar. Després es va modificar, em sembla recordar també, i ara hi ha un increment de 200.000 euros en relació a que s'havia previst l'informe de licitació de 365.000, vol dir que passem de 365.000 a 565.000. Aleshores, la meva pregunta és en relació a què es deu doncs, si hi ha un petit informe, una petita explicació, però agrairia si ens detallés una miqueta més aquest tema. Gràcies, senyora Consol. Gràcies, senyora Carmona. Senyora Abanes, voleu contestar? Sí, gràcies, senyora cònsol. Doncs efectivament, al pressupost 2014 vam preveure una partida de 365.000 euros. Això és una estimació que es fa de lo que nosaltres pensem que pot costar aquesta obra. Lo de quedar desert, penso que no, aquest concurs no va quedar desert. Es va fer l'obertura fa 15 dies, es van presentar tres empreses, la primera de les quals per un import aproximat a lo que teníem previst, però aquesta empresa malauradament no complia l'objecte d'aquest dit concurs i la següent empresa més econòmica pues, anava amb un preu superior, que és aquest increment d'honoraris que haurem de fer.
Llavors nosaltres sí que vam fer una previsió potser un pèl baixa, tot i que ha quedat demostrat que una empresa ho hagués fet per aquest preu, si no hagués sigut per problemes de que no complia l'objecte, i la següent empresa que s'ha presentat en aquest concurs pues ja va amb un preu superior. A la corporació hem valorat que era un projecte que volíem tirar endavant, teníem aquests 365.000 euros i és un projecte que doncs, amb aquesta ampliació de crèdit, que aquests 200.000 euros també gairebé el 100% surten del departament, pues de com projectes que hem deixat de fer per poder tirar endavant aquest, i llavors hem valorat que com a prioritat tirem endavant aquest projecte. Si vol una mica més en detall de on surten aquests diners, val, perfecte, si té qualsevol dubte pues li aclarirem. Gràcies, senyora cònsol. Gràcies, senyor Cabanes. Senyora Carmona, teniu la paraula. Proposa ja surt de quins departaments, bueno, de quins serveis doncs surt. El que preocupa, bueno, però s'entén que s'ha prioritzat, per tant s'ha fet ja una valoració prèvia de l'afectació que pot tenir el fet de retallar tots aquests altres serveis o aquests altres pressupostos de diferents serveis. Suposem doncs que no hi haurà una altra afectació major i que s'ha prioritzat aquesta vist doncs la necessitat doncs per vetllar per bueno, doncs perquè l'aigua estigui en condicions i, doncs perfecte, el que passa és que és un increment d'un 40% més i clar, sobtava una miqueta, doncs ja ens ha donat l'explicació el senyor conseller. Gràcies, senyor cònsol. Gràcies, senyora Carmona. Alguna intervenció més? Sí, senyora Carmona, teniu la paraula. Gràcies, senyor cònsol. També em sembla que és el darrer o... Sí, el darrer. Suplement de crèdit en relació a la despesa de bus comunal fins a finalitzar l'any. Aquest suplement de crèdit de 22.000 euros, doncs també vist doncs que l'informe, l'explicació posa que cal augmentar la partida de bus comunal per poder comptabilitzar la despesa fins a final d'any i no hi ha més explicació, m'agradaria conèixer quina és l'argument d'aquest increment de 22.000 euros d'aquesta partida. Gràcies, senyor cònsol. Gràcies, senyora Carmona. En principi, el contracte que tenim amb l'empresa també va en funció del que el pagament de la venda de tiquets i els usuaris del bus comunal, i és en funció d'això que ens fan la liquidació mensual. Acostuma a passar cada any això, que al final, quan es va fent el recompte, sempre hem d'afegir alguna cosa més de diners dels pressupostats perquè va incrementant l'ús per part dels usuaris del transport comunal, i bàsicament és per això. No sé si dona resposta a la seva pregunta. Alguna intervenció més? Doncs si no hi ha cap més intervenció, donem per aprovat també la proposta dels 8 suplements de crèdit d'acord amb el punt número 7 de l'ordre del dia. I passem a analitzar el punt número 8, estudi i aprovació, si escau, la proposta d'un crèdit extraordinari. Senyora Nin, teniu la paraula. Moltes gràcies, senyor cònsol. En aquest punt es proposa que s'aprovi un crèdit extraordinari per import de 25.000 euros a la partida 80301/603100, Centre Esportiu del Serradell Maquinària, per fer front a l'adquisició de bicicletes estàtiques pel Centre Esportiu del Serradell. Moltes gràcies, senyor cònsol. Gràcies, senyora Nin. Alguna intervenció? Doncs si no hi ha cap intervenció, entenc també que donem per aprovat la proposta del crèdit extraordinari que ha exposat la senyora Nin, consellera de Finances. I passem a analitzar el punt número 9 de l'ordre del dia, estudi i aprovació, si escau, de la proposta de decret pel qual es fa pública la relació de vehicles abandonats. Senyor Val, teniu la paraula. Gràcies, senyora cònsol. Bueno, s'informa que se trata de 22 vehicles que troben en nostres instal·lacions en estat d'abandonament. Aquests vehicles són retirats de la via pública per servei de circulació i s'han pres les mesures corresponents per localitzar els propietaris de dits vehicles sense obtenir resultats. Això se publicarà al BOP a tota aquesta relació per desballestar-los. Moltes gràcies, senyora cònsol. Moltes gràcies, senyor Val. Alguna intervenció? Doncs, si no hi ha cap intervenció, també donem per aprovada la proposta de decret pel qual es fa pública la relació de vehicles abandonats en els termes que ha exposat el senyor Manel Val. I passem a analitzar el punt número 10 de l'ordre del dia, estudi i aprovació, si escau, de la proposta de modificació de l'article 56 de l'ordinació de la funció pública del Comú d'Andorra la Vella del 10 de desembre del 2002. L'article 56
de l'ordinació de la funció pública del Comú d'Andorra la Vella del 18 de desembre del 2002 preveia tres supòsits del còmput de les vacances. El punt número 1 deia que tots els funcionaris tenen dret amb caràcter general a 25 dies hàbils de vacances. El punt número 2, les vacances únicament es poden dividir com a màxim en tres períodes. D'aquests períodes, un haurà de ser com a mínim de 10 dies, excepcionalment i per necessitats del servei, amb informe dels CAPs, etc., es podria fraccionar en quatre períodes. I el període de vacances no realitzat durant l'any natural a què correspongui, també es deia que com a màxim es podia realitzar el 31 de gener de l'any següent. A la pràctica, què ens hem trobat? Ens hem trobat disfuncions a l'hora d'aplicar aquests tres articles o buits legals que hi donaven lloc a interpretacions o mals entesos, i hem pensat que la millor manera de resoldre aquest problema era regular-ho i passar de tres apartats a set, com tenen a l'ordinació que es proposa. I bàsicament a què es refereix? Es refereix què passa amb el còmput de vacances quan algú es troba de baixa mèdica o de baixa per accident laboral. Computen o no computen les vacances i fins a quan? Al reincorporar-se d'una baixa, en quin moment han de poder-se realitzar aquestes vacances? I la idea és que sigui immediatament després, vull dir, el moment en què s'incorporen d'una baixa mèdica, que realitzin en aquell moment les vacances, perquè si no ens trobàvem que s'acumulaven i generaven també moltes disfuncions en l'organització del propi servei. I bàsicament es manté lo de fraccionar en tres períodes, també serà més rigorós a l'hora de poder fer en quatre períodes, que realment hi ha d'haver-hi requisits que justifiquin de que es poden fer les vacances en quatre períodes, i en qualsevol cas un dels períodes sempre ha de ser un període com a mínim de 10 dies. Fa la distinció entre una baixa mèdica i una baixa per accident laboral, i en el cas, per exemple, de la baixa mèdica, el període de vacances quedaran en suspens i els dies de vacances no gaudits seran traslladats al moment immediat en què el funcionari es trobi d'alta mèdica, encara que s'hagi exhaurit el termini establert. I en el supòsit que el funcionari es trobi en situació de baixa mèdica per causa d'accident laboral de treball, es computa tot el període d'efectes de mèrit a vacances. Vull dir, de fet, està una mica per clarificar aquests supòsits que no estaven prou clars amb l'ordinació anterior, que agafàvem una mica el règim jurídic general de la legislació laboral, però, és a dir, el Codi de Relacions Laborals, però que al tractar-se de la funció pública i tenint l'ordinació pròpia, hem estimat que valia la pena, i s'ha fet conjuntament amb el sindicat, posar-ho per escrit amb una ordinació pròpia del Comú d'Andorra la Vella per evitar males interpretacions de futur, i així tothom sap les regles del joc per a l'hora del complir vacances, com també s'estableix si algú ha avançat vacances però que no les havia generat, les haurà de retornar, o dir que i té amb quin període les ha de retornar. No, és regular aquests supòsits. Alguna intervenció? Senyora Carmona, teniu la paraula. Sí, m'ha semblat que, gràcies a això, cònsul, que comentava que s'ha treballat conjuntament amb el sindicat. És així? D'acord, doncs gràcies, senyor cònsul. Sí, senyora Carmona, efectivament s'ha treballat conjuntament amb el SICA aquesta qüestió, per clarificar. Alguna intervenció més? Doncs si no hi ha més intervencions, donem per aprovada la proposta de modificació de l'article 56 de l'ordinació de la funció pública del Comú d'Andorra la Vella del 10 de desembre del 2002. I passem a analitzar el punt número 11 de l'ordre del dia. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de l'organigrama funcional del Departament d'Arxiu, Recerca i Patrimoni, així com de les fitxes de descripció i valoració dels llocs de treball. El Departament d'Arxiu, Recerca i Patrimoni és un departament de nova creació per al Comú d'Andorra la Vella, en la mesura que fins aquest any 2014 el Comú no disposava d'un espai adequat per l'arxiu comunal. Actualment, amb el nou emplaçament a l'edifici administratiu de la plaça Lídia Armengol amb el carrer Prat de la Creu, es disposa d'un espai adequat tant pel que és l'arxiu dels documents com per al tractament. La sala prèvia, que això els tècnics li diuen un nom que de triatge, em sembla que és, i a on arriba tota la documentació, efectivament és sala de triatge, on arriba la documentació
allà es fa un triatge, una preselecció, i es diu aquest document té interès d'arxiu o definitiu o un temporal, i amb equips anys pot ser destruït o no pot ser destruït, però això amb uns criteris arxivistes, de persones que tenen la formació específica per això. I per tant, com que era una mancança del Comú d'Andorra la Vella, i jo entenc que és fonamental per a les generacions futures, quan es va plantejar la possibilitat d'obtenir, de disposar d'aquest nou edifici administratiu, a l'origen ja s'hi preveia amb el projecte inicial un arxiu, però aquí es va voler posar en valor el que és l'arxiu comunal a 50 anys vista, no? I per tant calia crear aquest departament amb personal qualificat per poder-lo desenvolupar i tirar endavant. I fins i tot que la intenció és que qualsevol estudiós d'un tema que pugui afectar el Comú d'Andorra la Vella pugui anar in situ, fer recerca de documentació i pugui quedar-se allà a estudiar-ho, a treballar-ho, a fer el que cregui que ha de fer un centre realment d'arxiu. Per tant, es crea aquest departament d'arxiu, que és departament, de recerca i patrimoni, i a l'origen pensem que amb un cap d'àrea d'arxiu, de recerca i patrimoni, amb un tècnic d'arxiu i un tècnic de l'àrea de recerca i patrimoni, doncs és suficient per al funcionament d'aquest departament. En el seu moment ja van passar per la Consell de Comú per Junta de Govern. L'any 2013 l'adscripció en aquest departament, bueno, de dues persones per organitzar tot aquest departament per poder arribar fins al dia d'avui amb una estructura més o menys organitzada, no? En aquell moment va ser el senyor Ayala i el senyor Fidel Solsona que se'l va traslladar en aquest departament, bueno, per organitzar-lo i muntar-lo, ja que fins al gener 2014 no vam disposar de tots els espais, però hi havia una feina prèvia que s'havia d'organitzar, no? Per poder fer després el trasllat de tota la documentació que es trobava dispersa a tots diferents locals del Comú d'Andorra la Vella. Per tant, ja hi ha dues persones treballant en aquest lloc de treball. Per tant, la proposta d'avui és aprovar aquest organigrama amb la descripció dels llocs de treball de cadascun dels punts. Les descripcions, bueno, ho tenen, s'ha lliurat tota la documentació, bueno, suposo que s'ho han llegit, és que em sembla com que és molt llarg, si jo que sé, a títol d'exemple, no? Hi ha unes funcions més genèriques, no? Com pot ser definir, establir i coordinar els procediments administratius de l'àrea, això és pel CAP, detectar necessitats de personal i proposar contractacions, o sempre totes les pròpies del CAP, més la gestió econòmica, la gestió tècnica de tot el departament, i té unes funcions molt específiques, que és garantir la conservació del patrimoni cultural, són els objectius del que és l'àrea d'arxiu. Coordinar i supervisar les tasques dels tècnics adscrits a l'àrea, redactar propostes de reglament, etc., i dissenyar actuacions formatives, divulgatives, etc., de tot el que és el departament. I dels dos tècnics també tenen la descripció dels llocs de treball a nivell tècnic, que hi ha les genèriques i les específiques de cadascun. Informe M3T, informes tècnics, emetre informes, bueno, acollir i fer la informació inicial de les noves incorporacions, planificar i organitzar les tasques, informar el superior de la gestió tècnica, possibles incidències, i més específiques, elaborar, revisar, actualitzar i aplicar, un cop hagi estat aprovat pel Consell de Comú, el reglament de l'arxiu comunal. Vol dir que en un futur hi haurà un reglament de l'arxiu comunal, elaborar, revisar i modificar el quadre de classificació de la documentació comunal, etc. Vull dir, són tasques pròpies d'arxiu, de recerca i de documentació. Alguna intervenció? Senyora Carmona, teniu la paraula. Gràcies, senyor cònsol, disculpe. L'ímpetu fa que moltes vegades ens avancem. No, m'acabo d'adonar d'un tema mentre feia referència a les funcions específiques de cadascun d'aquests llocs de treball, que en els requeriments de la formació acadèmica requerida posa escrits en una carrera de grau mig o equivalent a les especialitats. Clar, és que carrera de grau mig suposo que fa referència a un grau, perquè clar, no és una formació professional de grau mig, no, és una carrera,
és carrera de grau. Si s'ha agafat de referència el sistema educatiu espanyol, és un grau, i és un grau en biblioteconomia, exactament se'n diu així. Per això, que treure aquest mig, doncs perquè aleshores si no prestaria confusió potser en formació professional. Gràcies, senyora Consol. Gràcies, senyora Carmona, és un grau, és un grau. És. Alguna intervenció més? Senyor Vila, teniu la paraula. Gràcies, senyora Consol. Bé, jo recordo que fa uns mesos ja vam passar un organigrama que aquest departament penjava de secretaria i jo en aquell moment doncs, vaig donar les meves explicacions i em vaig abstenir. Per tant, amb aquest entenc que ara el que feu és separar-ho, que ja ho heu explicat molt bé, i m'abstindré doncs, per ser coherent amb l'altra votació que vaig fer fa uns mesos. Gràcies. Gràcies, senyor Vila. Cap problema, perfecte. Doncs, si, alguna intervenció més? Doncs, si no hi ha cap intervenció més, procedim a la votació del punt número 11 de l'ordre del dia de proposta d'organigrama funcional del Departament d'Arxiu, Recerca i Patrimoni, així com de les fitxes de descripció i valoració dels llocs de treball. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Senyora secretària, si voleu procedir al recompte de vots, per favor. Sí, són 11 vots a favor i una abstenció. Moltes gràcies. I passem a analitzar el punt número 12 de l'ordre del dia, estudi i aprovació, si escau, de la proposta de conveni entre el govern, el Comú d'Andorra la Vella i la senyora Àgueda Riba García relatiu a la cessió del terreny de la seva propietat afectat per la canalització del marge dret del riu Valira en el tram comprès entre el pont de Santa Coloma i el pont Poblador i de facultar a la cònsol major per a la seva signatura. Senyor Estany, teniu la paraula. Gràcies, senyora Consol. Aquí aquesta corporació s'ha passat diverses vegades propostes de canalització del riu Valira entre més o menys el pont del Prat Salit fins a arribar al pont del Poblador. Primer van passar el tram més perillós, que és davant dels bomberos, i ara és el tram que va des del pont de Santa Coloma fins al pont del Poblador. Allí el propietari més important o cabe únic és la senyora Àgueda Riba, que suposa pel comú aquest conveni, suposa que nosaltres hem d'envellir el pas de vianants que hi haurà de forma contínua, diguem, similar al que n'hi ha ara, més amunt i més avall d'aquest tram, o sigui, res més. En canvi, el govern haurà de fer front a pagar totes les despeses derivades d'alguns edificis que té llindant el riu, com que hi ha un càmping allà, i segons s'ha valorat amb aquest conveni, li costarà al govern només d'indemnització 218.000 euros. Bueno, tenim un termini màxim d'execució d'això de dos mesos del pagament, bueno, no nosaltres, sinó el govern. Gràcies, senyora Consol. Gràcies, senyor Estany. Si podeu tancar el micro, per favor. Alguna intervenció? Senyor Torralba, teniu la paraula. Gràcies, senyora Consol. Doncs, celebrar de que es faci realitat, com ha dit molt el senyor Estany, l'arranjament que s'ha fet a poc a poc, però sense pauses, però sense presses, però sobretot sense pauses, perquè el govern està ficant mà i està fent un arranjament, penso que històric, perquè mai s'ha vingut tan ràpid com ara, i estem aquí a la corporació i poder gaudir ja d'un passeig doncs, que anirà perllongat ja aviat, tot Santa Coloma aviat es podrà caminar. Doncs doblement, reforcem la seguretat i a més gaudirem d'un passeig d'una zona noble per Santa Coloma. Moltes gràcies, senyora Consol. Moltes gràcies, senyor Torralba. Alguna intervenció? Doncs si no hi ha cap més intervenció, donem per aprovat el punt número 12 de l'ordre del dia, que és la proposta de conveni entre el govern, el Comú d'Andorra la Vella i la senyora Àgueda Riba García relatiu a la cessió del terreny de la seva propietat afectat per la canalització del marge dret del riu Valira en el tram comprès entre el pont de Santa Coloma i el pont Poblador i de facultar la cònsol major per a la seva signatura. Passem a analitzar el punt número 13 de l'ordre del dia, estudi i aprovació, si escau, de la proposta de donar la conformitat tècnica i d'iniciar l'exposició pública del projecte del Pla Especial de la Unitat d'Actuació en Sòl Urbà No Consolidat, PPNC 11, Parc Central del Pla d'Ordenació i Urbanisme Parroquial d'Andorra la Vella. Senyor Estany, teniu la paraula. Gràcies, senyora Consol.
aquesta corporació va passar ja al seu moment l'aprovació d'engegar un pla especial, perquè és especial i no parcial, perquè els propietaris a iniciativa seva no van voler fer aquest desplegament, llavors va assumir el comú, llavors aquest pla especial es va contractar i tenien un termini per fer-ho, s'ha entregat ja i s'ha revisat, i llavors aquest pla parcial que contempla bàsicament una cessió del 15% del terreny, que és el que suposarà que de l'actual aparcament més, diguem, terreny que tenim al parc central allà llogat i que paguem, crec, de l'ordre d'un milió d'euros a l'any entre de lloguer de les dues coses, doncs ens permetrà reduir quasi bé a la meitat una vegada s'hagi consolidat aquest pla. Doncs aquest pla, seguint l'esquema de la llei d'urbanisme, de la LOCTU, que diguem, s'ha de fer una sèrie de fases i ara convé posar-ho a informació pública perquè puguin fer al·legacions i després anirem seguint els passos que hi ha fins a l'aprovació definitiva. Gràcies, senyora Gonzo. Gràcies, senyor Estany. Alguna intervenció? Senyor Vila, teniu la paraula. Doncs una mica el mateix que el punt anterior, no? Felicitants. Aquest sí que també és un punt que fa molts anys que s'hi treballa, no? I a més aquí ens farà estalviar, com diu l'honorable senyor Estany, molts diners per poder-los destinar a altres coses, no? Gràcies. Gràcies, senyor Vila, per la seva intervenció. Si no hi ha cap més intervenció, donem, per tant, aprovat la proposta de donar la conformitat tècnica i iniciar l'exposició pública del projecte del Pla Especial de la Unitat d'Actuació en Sòl Urbà no Consolidat, PPNC 11, Parc Central, del Pla d'Ordenació i Urbanisme Parroquial d'Andorra la Vella. I passem a analitzar el punt número 14 de l'ordre del dia. Estudi i aprovació provisional, si escau, de la proposta de modificació del Pla d'Ordenació i Urbanisme Parroquial d'Andorra la Vella en relació amb la qualificació urbanística de part de la Unitat d'Actuació en Sòl Urbà Consolidat GD 183 per quedar sense efecte la declaració de projecte d'interès nacional que l'afectava. Senyor Estany, teniu la paraula. Gràcies, senyora Consol. Aquest terreny es tracta del terreny que actualment, fins avui, hi ha la subestació de Feda a la vora del pont romànic de Santa Coloma. Resulta que el govern, bueno, ens va comunicar i ha fet un edicte que vol desplaçar aquesta subestació a baix a la vora de Vidal i, per tant, aquest terreny quedarà lliure de ser declarat projecte d'interès nacional i, per tant, el comú pot tornar a classificar com estava previst. Estava previst que fos una zona de sòl urbà consolidat i, a més, que fos d'ús industrial, que és el que hi ha al costat d'aquest terreny. Llavors, quedarà catalogat amb la mateixa categoria que el que té a la vora, diguem, zona industrial i de sòl urbà consolidat. Gràcies, senyora Gonzo. Gràcies, senyor Estany. Alguna intervenció? Senyor Vila, teniu la paraula. Només una pregunta que, per aviam si ho entès bé, el govern traslada la subestació d'allà a un altre lloc? Gràcies. Sí, gràcies, senyor Vila. Efectivament, la traslada, sobretot perquè hi ha tot el tema d'entorns de protecció del pont de la Margineda i amb el Departament de Cultura, i bueno, finalment es traslladarà i a baix a la duana, bueno, a la frontera. I és una petició que vostè recorda ja de l'anterior mandat històric del Comú d'Andorra la Vella, que desaparegués també la subestació de Feda. El que passa que potser no serà demà, tardarem potser uns dies a poder-ho veure, però el que sí que es fa és la desafectació del terreny de l'entorn, tota la previsió que hi havia de creixement d'aquella subestació de Feda. Alguna intervenció més? Doncs si no hi ha més intervencions, passem al número 15, al punt número 15, perdó, donem per aprovat provisionalment la proposta de modificació del Pla d'Ordenació i Urbanisme Parroquial d'Andorra la Vella en relació amb la qualificació urbanística de part de la Unitat d'Actuació en Sòl Urbà Consolidat GD 183 per quedar sense efecte la declaració de projecte d'interès nacional que l'afectava. I passem a analitzar el punt número 15 de l'ordre del dia, precs i preguntes. Com he comentat abans, s'ha presentat una pregunta per part de l'honorable senyor Josep Vila Circuns, que, senyora secretària, si voleu procedir a la seva lectura, per favor. Sí, la pregunta és la següent. El Comú d'Andorra la Vella ha enviat una representació a la cerimònia de beatificació del prelat de l'Opus Dei Álvaro del Portillo i Díez de Sollano, realitzada el passat dissabte 27 de setembre en el municipi de Valdevedas, situat a l'est de la capital espanyola, i, en cas afirmatiu, ens pot informar de quina ha estat la composició de la representació comunal?
Gràcies, senyora secretària. Doncs la resposta a la pregunta del senyor Vila és que sí, o sigui, a la primera part, sí que ha enviat una representació a la cerimònia de beatificació del prelat de l'Opus Dei, senyor Álvaro del Portillo i Díaz de Soyano, que va tindre lloc el 27 de setembre al municipi de Valdebebas, a l'est de la capital espanyola, i la composició de la representació comunal era unipersonal. Va ser l'honorable senyor Eron Estany el que va representar el comú d'Andorra la Vella en aquest acte. Crec que amb això ja dono per resposta a la pregunta formulada pel senyor Vila. Alguna intervenció més? Doncs si no hi ha cap més intervenció i no ve ni cap més punt a l'ordre del dia, procediríem a donar per acabada la sessió del dia d'avui, 26 de novembre, i s'aixeca la sessió. Moltes gràcies.